Nosaltres som Fundació Astres, que és una entitat gironina que treballa amb persones amb discapacitat intel·lectual. Tenim diferents serveis per a aquestes persones, tant residencials com laborals. Ara on ens trobem és un dels serveis, una de les activitats laborals que fem a Fundació Astres, que té un valor afegit de que es fa conjuntament amb una empresa d'inserció que es diu Inactiva i que ens uneix una activitat que és el muntatge de bicicletes. Muntem unes 50.000 bicicletes cada any. Amb el sou que jo guanyo aquí, bueno, doncs puc pagar-me l'habitació, que ara fa poc m'he fet un trasllat, bueno, puc pagar el seguro de la moto, puc pagar el menjar... El que hem intentat demostrar amb aquest projecte és que es produeix una sinergia extraordinària amb el treball de gent d'exclusió social i gent amb discapacitat intel·lectual. I la bicicleta ja et dona uns valors molt importants, que penso que aquests valors de la bicicleta també impregnen aquest projecte. El benestar físic, la salut, la integració amb l'entorn, la socialització. El que estem fent és diversificant l'activitat. I amb una fundació, que és Fundació Bicicletes Sense Fronteres, les que nosaltres hi hem participat i en formem part, el que fem és reparar bicicletes que la gent ens dona i les donem a col·lectius que els hi fan falta, tant a nivell de Catalunya, de l'Estat, com a nivell internacional. En un projecte laboral normal, la finalitat és el benefici econòmic i el mitjà són les persones. En un projecte social com aquest, i com en molts d'altres, això és a l'inrevés. La finalitat són les persones i el mitjà és l'activitat econòmica, que en el nostre cas està al voltant del món de la bicicleta. Estic content de treballar aquí perquè, bueno, m'agrada la feina, és divertida i, bueno, m'agrada.